La majoria de les joves generacions urbanes desconeixen tant la forma com el sabor d'un gínjol o un nespre. Són fruites de tardor que, com tantíssimes altres coses, han quedat oblidades per la pèrdua de les tradicions rurals i per un consum massa uniforme. Nosaltres avui volem recuperar la singularitat d'aquestes fruites perdudes. Visitar una bona fruiteria és com fer un viatge al voltant del món. Productes de tots els continents descansen a les prestatgeries després d'haver recorregut milers de quilòmetres en un mercant, o inclús en un avió. És fàcil que cada nova visita es descobrisca una fruita que encara no coneixíem. I també és normal que en les etiquetes llegim procedències remotes per a fruites habituals a les nostres terres. Gràcies a les importacions des de l'hemisferi sud, disposem de qualsevol fruita en qualsevol època de l'any. Podem menjar raïm a la primavera o bresquilles a l'hivern. La paradoxa és que, enmig de tanta abundància, ja no podem trobar algunes fruites que ens havien acompanyat durant tota la nostra història. Qui sap avui què és una nespla, una sorolla, un lledó? Eren fruites que, en general, moltes d'elles almenys eren xicotetes, amb poca molla, difícils de collir, algunes perquè estaven en arbres amb punxes, i a conseqüència del món, de les regles del mercat i de més, moltes d'elles han desaparegut i és difícil trobar-les. Algunes, però, encara queden en algunes zones, podem veure-les al mercat. Una d'eixes, escasses encara, però que es veuen, és el ginjoler i els gínjols. El gínjol és una fruita d'un aspecte similar a una oliva, que és sabrosa, aromàtica, cruixent. Per contra, algunes altres fruites sí que són dificilíssimes de trobar ara, avui dia al mercat. Estan pràcticament reservades ja a petits sorts de gent que estima la terra, la fruita, el sabor, aquesta sèrie de sensacions que van conformar la nostra infància i que, malauradament, avui dia, per algunes característiques, com en el cas de la nyespra, del nyesprer, algunes característiques no són apropiades avui per a comerciar amb elles. El nyesprer, la nyespra, és una fruita especialment dura, aspra, li pega un mos i se li queden les dents com enganxades a l'esplor. La nespla ha desaparegut, però almenys ha deixat una empremta en l'idioma. Valencians que mai no han vist este fruit encara parlen de pegar o rebre una nespla. És un sinònim de colp violent, sobretot si prové d'un accident. La raó de l'expressió és l'extrema duresa d'este fruit, que només es pot menjar si és tractat d'una manera determinada. Si la deixes sobremadurar, va transformant la polpa i de ser una polpa aspra i dura, es transforma en una tova i agradable. Per tant, era una fruita que, tot i que recolectar-se ara en la tardor, arribava tot l'hivern i perdurava. I la gent tenia a gust dins la seva cambra nyespres. No només el fruit del nespler sembla una pedra. També la fusta d'este arbret és molt dura i per això s'emprava en la fabricació de garrots. Sobretot a Euskadi, on encara s'utilitza com a símbol del poder del lehendakari. Este pastor s'anomena maquila i està fet amb fusta de nespler. També és de veres que estos arbres ja escassegen tant que les maquiles per als turistes es fan de castanyer. Perquè el nespler ha desaparegut fins a tal punt que el seu nom ha sigut segrestat per un altre arbre, un fruiter que va arribar des del Japó a l'inici del segle XIX i que es va adaptar magníficament al clima valencià. Però com era també redonet, tenia una mena de coroneta, deien, home, anem a posar el mateix nom, no tenim un altre. I li van dir nyespro, o nesplo del Japó, o nyespla, o nespla, o nesplo, però variant sobre el nom d'esta altra fruita. El nispro del Japó va avançar al començament de la primavera la possibilitat de tindre fruita fresca. El buit hivernal ja s'havia cobert unes dècades abans amb la taronja, que també venia de l'Extrem Orient.
Ja n'hi havia fruita tot l'any i les investigacions agràries es van centrar a millorar les espècies més comercials. En quedaren a banda unes altres que, com esta, presentaven algun problema. És una fruita que van portar els conqueridors quan van anar a Amèrica. És una fruita que sí que s'ha venut i en alguns llocs encara es ven pel carrer. Hi havia un personatge peculiar d'esta època de l'any en el que anava al camp, arreplegava les figues de pala, les portava en un carret en gel i el propi home te les pelava i fresquetes, un sabor molt agradable, i en aquesta època de l'any apareixien aquests personatges venent figues de pala pels carrers, com en altres coses, apareixia l'horxater, apareixia el venedor, el xambilero, apareixien personatges de carrer d'època. Estem parlant d'una època en què les llepolies infantils venien directament de la natura, com ara la regalícia o la canyamel. I també els fruits del lledoner, un gran arbre de la família dels soms. Els fruits del lledoner eren l'equivalent dels actuals ous Kinder, perquè la part de fora era aliment i la de dins joguina. És un fruit que moltes voltes apareix en les paradetes de llepolies per a xiquets, per exemple, en les fires de Tots Sants. I uno pot menjar este fruit, que quan està madur té aquesta coloració negra, després d'haver travessat el verd i el groc. És un fruit que també servia de joc per als xiquets, xicotets, abans, que usaven el pinyol com a bala a través d'una canya, d'un canut, en el que després de menjar-se el fruit usaven això per a les jugueres entre xiquets. Daniel Climent no ha oblidat encara aquelles batalles infantils a col de lledó. Potser és perquè manté la curiositat dels xiquets que ara té tan bona relació amb els seus alumnes de batxillerat i ESO en un institut d'Alacant. Pot ser també perquè sap combinar la ciència amb la saviesa popular sense prejudicis ni censures. És un arbre tan acoplat a la vida de camp que la gent ha pensat a voltes que apareixien allí mares de Déu. La patrona de Castelló, sense anar més lluny, és la Mare de Déu del lledó. Lledons i lledoners amb els quals també se feien fustes. La fusta s'aprofitava per a fer imatges de sants. A voltes també amb una certa sorna de la gent, que venia a dir que si s'aprofitava la fusta d'un lledoner era perquè el lledoner no feia lledons o no servia massa. I després, si en això feien una imatge d'un sant, aquells descreguts venien a dir allò de «Eres tronc de lledoner i en la vida has fet lledons? Els milagres que tu faces me'ls passe jo pels talons», per exemple. A mi m'agrada quan el mastegar-lo... Daniel considera la Mare de Déu com una de les seues informadores principals. I no perquè s'hi li aparega, sinó perquè les diverses advocacions marianes proporcionen moltes claus etnobotàniques. Un exemple és este arbust d'alta muntanya, molt punxegut, que en euskera ha donat nom a la patrona de Vizcaya, la Mare de Déu d'Aránzazu. En valencià es diu aranyó, un nom que es posa en guàrdia contra les punxes amb què protegeix unes prunes menudes que s'utilitzen, sobretot a Navarra, per aromatitzar l'aiguardent i convertir-lo en patxaran. Aranyons, gínjols, nesples, figues paleres, lledons... De tota aquesta varietat, al mercat només podem trobar gínjols. També és difícil comprar un altre fruit de tardor amb una llarga història. Trobar-lo fresc, podem dir, perquè encara perviu com a producte elaborat. Els codonys, avui dia, l'associem fonamentalment a un dolç, el codonyat. El codonyat, que és una pasta feta amb la polpa del codony amb sucre, bullida, fins a adoptar una textura i una consistència molt agradables al paladar, al tast. Però antigament el codony s'usava o bé directament, o bé rostit, o bé també posat en mel. Posaven el codony en la mel, el deixaven passar 3 mesos i al final tot es feia una mescla molt agradable de menjar. Dels antics ens ha arribat també una tradició nupcial relacionada amb el codony. Més en concret amb la codonyeta o conyeta, que és una varietat més menuda i menys aspra. Quan una parella de nòvios es casava
i anava a entrar en la casa, la primera volta, en època grega i al principi de la romana, era costum que el novio li donava a la nòvia una codonyeta, mossegava la nòvia, després el novio, després s'agarraven i entraven a la casa. Això de regalar codonyetes a la parella ha sigut un costum que ha perdurat fins als anys 50 i 60 en algunes zones de l'Alacantí i del Baix Vinalopó. No hem acabat encara amb les fruites oblidades de la tardor. I això que ens en saltarem algunes, com ara les mores d'esbarzer, que mai no s'han venut perquè només calia estirar la mà per acollir-les en qualsevol bardissa. Ara, com també passa amb els arbossos, en podem trobar a un preu de capritx. Tampoc no parlarem dels que han agafat a última hora el tren de la reconversió, cas del caqui transformat en persimó o xaron. No. Acabarem este recorregut dolç i nostàlgic com l'hem començat, amb una fruita ja desconeguda, però que ha deixat una empremta poderosa. Tot el món sap qui és Sorolla, però no que el seu cognom ve d'esta pometa, la Sorolla, cerola o acerola. És una fruita semblant a una poma, com a aspecte, menudeta, en dos variants, generalment, vermella o groga, amb pinyols voluminosos respecte al conjunt de la polpa, i una polpa que és un poquet àcida, no aspra, però sí un poquet àcida i dolça. Polpa agradable, aromàtica, i en un arbre que arriba a tindre 4 o 5 metres d'alçada i que és parent d'un altre silvestre, una espècie silvestre. Es tractarà del garbuller, de la cirereta de pastor. Són germans, el ceroler i el garbuller, tan importants que fins i tot la llegenda artúrica ens diu que el mag Merlín, quan va morir, va ser colgat, va ser enterrat a l'ombra d'un ceroler, o segons altres d'un garbuller, a l'espera de ressuscitar i impartir la justícia al món. Sorolles, nesples, lledons, fruites que avui en dia no coneix pràcticament ningú, però que en una altra època eren signe de riquesa i poder. Així ho demostra este bodegó holandès del segle XVII. El centre l'ocupen les magranes, unes fruites que no han caigut en l'oblit, però que avui són secundàries. I sí, també n'hi ha de nesples. I tot damunt d'una taula de marbre roig de novelda. Directement d'Espagne. Perquè, com sempre, les bones fruites arribaven a Europa des d'estes terres i les portava el Pare Noel, que en aquella època es deia encara Sant Nicolau i era, i és encara, el patró d'Alacant.